En el cas del circuit de Catalunya vam presentar a la Cambra de Comerç amb el Consell de Territori fa poc un estudi de la pròpia cambra, fet també en col·laboració amb la Universitat de Barcelona, on es veia que per un euro públic invertit al circuit de Catalunya, en funció dels últims anys, entre 7 i 10 euros era l'increment del PIB del qual se'n beneficiava no només Montmeló i els municipis del voltant, sinó també Barcelona i l'economia catalana. I en aquest sentit, doncs, si depèn de nosaltres, aquesta continuïtat en la col·laboració des del pressupost de la Generalitat, com també esperem d'altres administracions, la Diputació i l'Ajuntament, seguirà, perquè després, quan ara enyorem l'any 2019, que vam fer un rècord històric de turisme a Catalunya i a Barcelona, és també gràcies a esdeveniments com aquest que situen Barcelona i Catalunya en el mapa mundial, que ens porten turistes de tots els continents